S'allotja a l'habitació 910 de BTV el Pablo Wessling, que ens presenta el seu debut literari. El Pablo Tres Wessling. Chicos... Pablo Wessling. Tres chicos... Tres chicos... Tres chicos buenos. Que em dóna a mi que tu també hi cabries aquí dins, Pablo. Hi ha certa part d'autobiografia, oi que sí? Més que autobiografia, coses que potser he vist, que més o menys he viscut, llocs on he estat i coses que més o menys han passat, doncs han passat per el filtro de... O sigui, tu pensa quan escrius alguna cosa, evidentment, tu pots recordar moments, dius, ai, mira, això em recorda potser el moment en què va passar això, o el dia en què em van dir això, o t'imagines situacions d'amics teus, què dirien en segons quines situacions. Mm-hmm. Llavors, jo més que autobiogràfic sí que he agafat potser moments d'aquí, moments d'allà... Pinzellades, sí, no? I els he ficat tots en un lloc, i a part ho he retorçat una mica més. Clar, per donar-li com una mica més d'intensitat i més de cosa. I sí que és veritat que hi ha gent que em diu, és que a vegades m'imagino frases que podries haver dit tu o moments que podrien haver passat a tu, i en part sí, però en part no. I en part hi ha moltíssimes situacions inventades, moltíssimes inspirades en altres, moltíssimes... Tot això que m'he tingut un còctel. I a més amb, doncs, amb registres literaris, no?, per donar-li més atracció i més emoció, sí, al lector, que això també ho agraïm. Jo també prefereixo que hi hagi una mica de sal i de pebre. Portes, per això, tu molt de temps treballant a un altre meló, que és en el que estem, que és el de la tele, no? Sí. Ets llicenciat en comunicació audiovisual i els teus últims 10 anys estan relacionadíssims amb Jazz Music, no? Sí. Amb OT, Ahora Caigo, Tu Sí Que Vales... Què hi fas, a part de càsting? Jo vaig començar a Jazz Music, vaig començar, de fet, al Departament de Música, en el programa, jo el primer programa que vaig fer, no sé si el recordeu, era El Pie de la Letra, que era un programa de karaokes, que, sí, bueno, hi havia un tros de cançó i el concursant l'havia d'acabar de cantar. Ma mare volia anar allà. I, bueno, vaig començar allà, després vaig començar a fer tot el tema música, és, doncs, passar músiques per vídeos, portar la coordinació musical, per exemple, a programes com el Tu Sí Que Vales, que això era un poll enorme, perquè hi havia una persona que volia cantar, li havies de preparar una base musical, una altra persona volia ballar, li havies de fer un muntatge musical, una altra persona feia un truc de màgia, li havies de fer l'ambientació musical. I jo vaig començar, va ser com si diguéssim el meu gran màster, el Tu Sí Que Vales, allà en la coordinació musical. I llavors sí que va haver-hi un dia, bueno, després d'uns quants anys, en què feia falta algú per càsting, precisament del Tu Sí Que Vales, i allà va ser on la Noemi Galera, la directora de càsting, va dir, que com m'havia vist allà al Departament de Música fent coses de música, va dir, bueno, pues ponte tú ahí, ve a seleccionar gente para el Tu Sí Que Vales. Llavors va ser allà quan vaig començar a fer coses ja més de càsting. Llavors sempre barrejava, feia càsting i música. Llavors feia d'alguna forma, estaves en programes d'aquests, tot el procés de selecció potser de gent, i després ja t'encarregaves directament del tema de la música, de la coordinació musical i tot. Imagino que també deu haver-hi una part com de psicologia televisiva en el moment de fer aquests processos de reclutament, que deu ser molt interessant. Anem a continuar ballant, anem a recordar grans temps dels 2010. Em sembla que ens anem al 2012, quan el món sencer es rendia als peus de la Queixa. Us en recordeu d'aquest Dai Yang? Jo crec que també és una cançó que podria sonar perfectament a dins de Tres Chicos Buenos. Les portes de l'habitació 910 segueixen obertes, i ja sabeu que si ens trobeu a faltar podeu entrar a la web btv.cat i allà teniu tots els nostres podcasts. Si a més voleu traspassar la pantalla i donar un pas endavant, estem a les xarxes socials. Les xarxes de BTV són superfàcils. BTVcat a Instagram i BTV a Twitter. Amb el hashtag habitació 910 trobareu totes les nostres publicacions. Jordi, des de que m'estàs convidant a la gent a entrar a dins, no sé com ho dius, dius la frase traspassar sempre... Traspassar la pantalla. Jo no dormo les nits perquè me veo a qualsevol persona oyente vidente del programa sortint de la tele en modo de ring, i jo no descanso bé. The Ring, sisplau, no les traspasseu tant. The Ring 4.0. Estem conversant amb el Pablo Wessling, que ens presenta el seu llibre Tres Chicos Buenos, però estàvem parlant de la seva carrera com a... Bueno, com es diu? El director de càsting? No, director no, seria... Bueno, no, sempre dic que estic a l'equip de càsting i a l'equip de música. Vale. I estàvem en aquest moment de la selecció, el reclutament de participants a llocs com Tu Sí Que Vales. S'ha de tenir també certa psicologia, no? Saber potser per endavant el potencial que tindrà aquella persona més enllà del seu talent. Jo el que diria, sí, psicologia, sobretot
també et fa molt l'experiència, i després hi ha una cosa, i és que és un interrogant sempre. Quan busques gent, ja sigui per qualsevol tipus de programa, tu vas buscant i intueixes, i d'alguna forma tu veus concursants o alguna cosa, i evidentment hi ha una cosa que es veuen a la sala de càsting, és què tal és aquesta persona, com funciona. I després s'ha de tenir molt en compte també dins de quin grup estarà. Un càsting mai es fa individualment, sempre quan fas un programa, ja sigui, per exemple, Una hora caigo, que són 10 persones, un Operación Triunfo, que són 16, un Tu sí que vales, que són 70.000, sempre s'ha de tenir en compte també el context, el grup, qui seran. I llavors, clar, té com moltes coses, un càsting no és només... I després hi ha un factor que és imprevisible. Tu mai saps el que passarà després quan has seleccionat unes persones, que això realment es fa entre bastantes persones. No saps al final què passarà, perquè al final pot passar de tot. Una persona que tu potser deies, mira, aquesta persona pot ser molt així, de sobte és completament el contrari. A vegades per bé, a vegades per mal, tu, no sé, sempre es parteix com d'alguna idea o d'alguna aposta teva que dius, mira, això pot anar per aquí, pot anar per allà, però després la cosa canvia completíssimament i les coses surten com surten, i això per mi també és és lo maco, no?, també de vegades d'aquests programes, perquè realment et sorprens tu mateix amb el que passa un cop. Però que inclús a vegades, sobretot quan es tracta de talents i de talents que potser passaran pel reality, ja no és només el talent que pugui tenir aquesta persona, sinó el que tu creguis que pot aprendre o que pot ser el seu viatge, no? I potser dius, ah, no, és que aquesta persona està molt verda, però veig que tal, i de cop i volta, doncs no, es queda verda sempre, o al revés. Sí. Algú que diries, mira, ens la juguem perquè potser el que dius, no?, que queda bé en aquest grup o funcionaria, i de cop resulta que és la persona que té més evolució, no? Sí, això són coses que no es poden preveure. Tu pots dir, el que tu dius, mira, aquesta persona pot aprendre, però potser després aquesta persona no li posa ganes, o una persona que tu creies que potser dius, bueno, aquesta potser no aprendrà massa, però de sobte és la que més evoluciona. Coses que realment no tens ni idea. I després, què passa amb el públic? També hi ha el factor públic, de sobte el públic s'enamora d'algú i aquesta persona creix molt, o de sobte el públic, pel que sigui, no s'acaba, per qualsevol cosa que passa, de sobte no connecta amb una altra persona, i aquesta persona que realment té potencial i coses, pues, pel que sigui, el públic de sobte no li compra. Són moltes coses, i després una cosa, sí, és que és com molt viu. Estava pensant ara en Amaya, que recordo que pues, Noemí Galera, los Javis deien, és que clar, ja en el càsting va ser com, uau, aquí hi ha algú. Jo he de dir que crec que havent vist el càsting que havia fet, jo no ho hagués vist tan clar, no? O sigui, hi ha gent que dius... Clar. És un ull que s'entrena, també. Té talent, però el que necessitaves precisament amb una Amaya és veure-la tancada en una habitació, tocant el piano 3 hores, i llavors és quan dius... Uau, el que hi ha aquí. Però així en 15 segons, em sembla brutal que sí, es pogués caçar un talent així. Per això també estem allà, no? Clar. També una mica per veure coses. Sí que és veritat que la Maya va fer també durant el càsting va fer una segona fase espectacular. La segona fase que fèiem de càstings era molt senzilla, realment era la gent amb una base musical o amb guitarra o a capella, però sí que era una mica més, ja no com la primera, que és la famosa que veu tothom, l'enganxina, que aquesta dona molt poc temps, sinó una segona fase que sí que va... I ella es va posar amb la guitarra i realment ho va fer molt espectacular. Llavors sumes la primera fase, la segona, per això també tot el procés, la tercera fase, bueno, les fases finals, llavors realment allà és on es veia tot aquest potencial i aquesta forma d'enamorar que tenia a l'hora de cantar. Clar. Bueno, anem amb el Pablo Storyteller, perquè tu acabes de publicar Tres Chicos Buenos, però en realitat has escrit tota la vida, no? Era una de les teves aficions des de petit, no? Sí, sí, sí. Jo, no sé, jo era el típic que sempre quan escrivia un mail, allò que me'l rellegia, i com quedarà, i bueno, com saludo, com me despido, i saps? Jo crec que quan t'agrada una cosa sempre cuides tot el que fas, com t'agrada fer-ho, ho cuides molt. Llavors, sí que és veritat que els meus amics sempre em deien, quan fèiem un regal, la típica dedicatòria em deien, a part de tu, i jo sí que és veritat que m'estava potser mitja hora dient, bueno, este regalo para la persona, que no sé què. I les redaccions de l'escola també se't donaven bé, llavors. Sí, no, i perquè a més li posava moltes ganes, i realment era algo que m'omplia molt. I escriure, clar, escriure, és que escriure és complicat, en el sentit de què escrius, saps? O sigui, que pots fer un blog, pots escriure poesia, pots escriure petits relats. I com ho escrius, també? Vols ser realment Nietzsche perquè connecti només la gent que t'entén perfectament, o vols obrir-te a que pugui separar tots els públics? I sobre
sobretot si escrius per arribar a fer un llibre o no, perquè jo arriba un moment que jo tampoc sabia molt bé, jo volia escriure, però pensava, però tu vols fer un llibre, que en l'imaginari de qualsevol persona que escriu, evidentment tu vols fer un llibre i vols publicar, però és una cosa que no és gens fàcil, o sigui, tu no pots dir, ai va, escriure un llibre, perquè es publiqui, no. Llavors sí que és veritat que jo anava escrivint coses, he començat un parell de novel·les que no van arribar enlloc, però perquè jo no vaig fer, no les vaig acabar, ni potser les vaig començar, les vaig deixar molt començades i tampoc jo mateix no les acabava de veure a cap lloc. Després vaig fer relats que tampoc sabia on col·locar, perquè deies que els penjaria a internet, però no sé, tenir un relat en un blog, jo personalment no sé si, i sí que tinc algun posat, però tampoc l'anuncio, i coses així una mica palos de ciego que vas fent, vas fent. Bueno, que vas fent de forma espontània perquè t'ho demana el cos, i al final acaba sent el que et suma al resultat final. No, clar, i és al final el que li dona sentit, perquè tu has provat això, t'ha funcionat, això t'ha agradat, exacte, però bueno, tampoc ha arribat enlloc, i al final sí que realment va ser arrel d'escriure un relat curt que sobre dos nois i després un tercer, que no sé per què em van venir, i a més això és que pot sonar molt com, no sé si místic o no, però realment em va com venir la idea, em va venir el títol i em van venir les ganes d'escriure sobre tres amics, i llavors allà sí que vaig començar, que jo mateix em deia que no volia començar una cosa que quedés com un borrador més, quedés en una carpeta més, però vaig dir, però jo personalment tenia moltes ganes i vaig començar a escriure els personatges, a veure com evolucionaven, després vaig començar a veure si en capítol com podria evolucionar la història en capítols, i anava com avançant, i em vaig posar a escriure, que realment vaig disfrutar molt escrivint-ho, perquè va ser com, jo m'ho vaig prendre com algo que em distragués a mi, el fet d'escriure. Jo en cap moment, al principi, deia, ai, mira, ara faré una novel·la que sigui així. Però sí que tenia moltes ganes d'escriure-la, i sí que va ser de sobte un dia que vaig veure que ja tenia com bastanta forma, i fins i tot un dia que la vaig veure acabada, que això va ser com molt raro. I un dia ja la vaig veure fins i tot amb cara i ulls, doncs, per presentar-la i per moure-la entre les editorials i tot. I fins aquí. I mira, i a part, ha sucedido. A part vas voler sumar també formació, no? Perquè vas passar per l'Ateneu Barcelonès. Tot això va ser durant el procés d'escriptura d'aquest... No, l'Ateneu Barcelonès va ser fa 4 anys. De fet, que em vaig apuntar, jo he fet 4 anys de cursos de l'Ateneu Barcelonès i de fet continuo fent petits cursos, perquè allà pots fer cursos de potser un any, que és realment una formació d'un any, o pots fer doncs, petits cursos potser de 2 mesos, ja més concrets. Llavors vaig fer un curs que va ser el primer que vaig fer va ser molt preferit, perquè era de escriptura creativa, crec que es deia, i era molt maco. Que general, no? En sí, però era com, era, per exemple... Avui... A més, escriptura creativa, bueno, clar, anem a dir, sí que existeix l'escriptura no creativa, no? Però que realment dona la sensació que és tot el rato creativa, sí, no? Sí, sí, no, però que realment era com, d'alguna forma, era... Era, per exemple, tu treballar amb la descripció, llavors tu havies de fer potser 2 petits relats on sobretot fessis descripció, o treballàvem potser el fet d'anar a escenes ràpides, escenes més lentes, llavors havies de fer una escena ràpida i una escena lenta, després havíem de la següent classe, no sé, era de, no sé, moments graciosos, moments tristos, llavors a mi cada setmana fer aquests relats m'encantava, m'omplia molt fer qualsevol història i m'encantava fer aquestes històries i de fet van sortir, a mi em van sortir relats d'aquests que els hi tinc, que m'encanten, que algun dia jo els publicaré en algun lloc, no sé com, perquè realment van ser coses molt maques. Llavors després ja van venir, ja pots anar optant, pots fer cursos de poesia, pots fer cursos de narrativa de novel·la 1, de novel·la 2, també hi ha cursos per anar treballant sobre la teva novel·la. Sí que és veritat que durant aquells cursos jo vaig treballar sobre una novel·la que ni jo mateix tenia quasi pensada, llavors anava com fent, però una mica no li podia acabar de donar forma perquè realment la novel·la tampoc estava ni massa pensada ni tenia tampoc un objectiu massa clar ni acabava de... I sí que van ser una mica més durs els cursos perquè també a més són de molta teoria, són de fer escaleta, de fer moltes coses. I l'últim que vaig fer va ser el de relats curts, que va ser el que d'alguna forma el treball final era entregar com un recopilatori de relats curts,
I va ser mentre estava acabant aquest recopilatori, perquè jo el darrer excursal vaig fer jo mai escriure una novel·la, a més pensava una novel·la és massa llarga, no em veig el moment de jo posar-me a escriure i acabar-la, i va ser arrel d'un relat curt que vaig començar a escriure aquesta novel·la. Llavors sí que ja vaig veure com el que tu dius, no, com tot al final, tot el que vas escriure per aquí, el que vas escriure per allà, el que vas aprendre aquí, el que vas aprendre allà, realment tot va acabar com... Tot suma. Sí, com en no aquesta novel·la. I no ho vius en el moment, i no ho vius en el moment, ho veus després sempre. Ho veus després, i llavors és després que tot té sentit, i tot dius, doncs mira, i realment a mi em fa il·lusió perquè tinc fins i tot petites cosetes robades, potser d'alguna d'aquí he robat alguna coseta, robat no, perquè són coses és meves. És propi, no? Però que fa com il·lusió perquè dius, ai mira, qui m'hagués dit que aquesta part d'aquí acabaria en aquesta història o... Que guai, que maco escoltar-te, Pablo, aquest procés que has viscut de gestar Tres Chicos Buenos. Certament hi ha una micona a la teva manera i d'una forma molt amable, molt suau, però hi ha una mica d'activisme LGTBIQ+, en el teu relat, n'hi ha. Sí. Com per exemple també en la carrera discogràfica i la vida personal de Lady Gaga. Com ens deies, Pablo, el llibre de Tres Chicos Buenos està barnissat de tocs de la teva realitat o de la teva realitat propera, no? De vivències teves o de gent propera a tu, però després també hi ha una part força ciència... Bueno, no tant ciència-ficció, però bueno, hi ha una miqueta més. Espero que no t'hagi passat res com el moment aquell de la corrupció i tota la part més xunga. Però bueno, també és una realitat del nostre país, propera. Sí, és una realitat constant, però... constant. Més constant del que ens agradaria. Però realment, no, que va. Hi ha escenes allà que evidentment són més de sèrie que no de la meva vida, per sort. No, i són coses que evidentment vaig utilitzar només com a fil conductor per moure-la, no, per un motor que mogués la història. Mm-hmm. Una mica jo penso que és una mica l'excusa, o sigui, a mi el que tenia ganes d'explicar, sobretot en aquest llibre, era la relació entre tres amics, entre ells tres, durant un estiu, però evidentment no es podia posar a la platja en un pareo i que se pusieran a hablar. Clar, al final... clar. Però bueno, aquestes situacions, aquest plot, aquesta sinopsis, aquesta història, els porta cap a uns moments on realment ens donen l'oportunitat de conèixer-los. Aquesta sí. És la gran oportunitat que ens dones. I a més, ells, tot i viure en una, bueno, això, en un país on hi ha corrupció i on passen coses xungues, la seva societat és un pèl ideal, no? Ens agradaria que fos així, no? Aquest ambient en el que es mouen aquests tres nois, que realment poden ser ells mateixos en tot moment, tot i ser part d'un col·lectiu minoritari, entre cometes. A mi és el que m'ha cridat l'atenció, aquest... Sí. No? Aquest espai segur tota l'estona. Sí, jo sobretot el que tenia moltes ganes era de veure escrita una història de, doncs això, de tres nois que... tot i sent gais, la trama principal de la història no fos aquesta, sinó que la trama principal realment doncs, fos això, doncs, el que li passa, doncs, que hi ha un enemigo i després hi disparos i després hi ha, que hi ha coses, i que realment en cap moment fos utilitzat, per exemple, no se'ls insultés com a maricons, no per res, no perquè pensi que... No per res, sinó perquè realment tenia ganes de veure-ho llegit, això, i de veure-ho i fins i tot escrit. De fet, en una primera versió, potser fins i tot hi havia alguns tocs que jo notava que hi havia com d'homofòbia, i els vaig acabar traient del tot per realment tenir com si diguéssim una lectura en aquest sentit, almenys durant el llibre, on això no hi sigués. Que jo trobo que també és important veure-ho així, d'alguna forma, no per dir, mira, és així, no passa nada, sinó tot el contrari, sinó per veure reflexat i que fins i tot nosaltres, com a persones del col·lectiu LGTBI, ens veiem també reflexats en un lloc així i dir, esto es. És possible. O sea, és possible que jo esté ahí i que m'insulte per altra cosa, no per maricón, per altra cosa. Sí, bueno, que la llei de l'atracció, no? Estava pensant en el que parlàvem l'altre dia amb l'observatori... Contra l'homofòbia... l'observatori de la representació de la diversitat en els mitjans audiovisuals. Sí, exacte. Jo, de fet, quan et deia que vaig començar altres novel·les, una de les novel·les que vaig començar, jo era, doncs, una mare, una filla, l'eix central era la mare i també tenia un fill que era gay, que no sé què. Llavors, jo mateix, imagina't com som, jo mateix escrivint la meva pròpia història, jo estava col·locant el noi homosexual com a tercer personatge. En cap moment no se'm va ni ocórrer posar-lo com a protagonista. Clar. I això jo crec que és una cosa de les que parla també l'observatori, que és de dir, és que realment al final el paper que tenim, perquè potser és el que hem viscut, però després el paper que tenim en totes les sèries i tot és doncs un secundari, un terciari, residual, cada cop menys. I si és protagonista és per explicar
el bullying a l'institut. Sí, que trobo que també és important veure-ho i també és important sí, que s'expliqui i es reflexi, però sí que és veritat que a mi veient-ho no deixo de quedar-me en aquesta situació. Clar. De dir, ah, vale, mira, ah, mira, hay un maricón, mira, le pega, no sé què, bueno, sí, normal. I també tu mateix t'acabes fent petit. Sí. I a mi aquest llibre realment tenia ganes doncs, de col·locar-los al centre, i a més, com tu deies a l'història que acabem de fer, ni uno ni dos, sinó tres chicos, que los tres son maricones, i los tres cogen una furgoneta i se van de vacaciones, i bueno, i el que viuen, perquè al final també és una realitat, o sigui, és una realitat que nosaltres també tenim una vida, com si claro. Diguéssim. Sí. De, més on... poliet, sí, més enllà de la nostra orientació. Que al final, realment, el tema de la... Hi ha moments que posem el modo avión, no? No, perquè el que ens passa és que el tema de la nostra orientació sexual ens ha afectat tant a nivells de que ens hem hagut d'afrontar a moltes coses que en teoria no hauríem de... O sigui, hem hagut de donar moltes explicacions que sí. Nosaltres mateixos pensem que hauríem d'haver donat. Ens hem hagut de trobar en tants moments així, però que realment nosaltres tenim doncs, una feina com qualsevol altra persona, fem unes vacances com qualsevol... Saps? I llavors jo tenia com ganes de col·locar-los en aquests tres doncs, això en el mig de la història. Ser els protagonistes i que tiri cap endavant. I llavors ja sí que també utilitzava, doncs, per exemple, elements com les aplicacions de lligar, i ja ho utilitzava com a element dramàtic, o sigui, a través de les aplicacions descobreixen a un que no sé què, llavors, o sigui, utilitzar totes aquestes eines que al final tenim i que al final estan a la nostra vida i que també al final pertanyen, bueno, ens pertanyen a tots, doncs utilitzar-los també de forma dramàtica, donar-los també a aquestes eines un, no sé, un sentit, doncs això, de dramàtic. Sí, diferent al que estem acostumats a escoltar en la narrativa del nostre dia a dia, no? Que és sí. També la gràcia per la qual escollim ficció. També, no? Sí, totalment. I una mica, i després no t'enganyaré, o sigui, jo a l'hora d'escriure aquest llibre vaig tenir... Bueno, clar, quan escrius un llibre realment estàs tu sol escrivint aquest llibre. Llavors, sí que jo no tenia cap por, i com aquest llibre en cap moment, sobretot quan el vaig començar jo no tenia pensat publicar, o sigui, no és que no tingués pensat publicar-lo, però em vaig fer com si diguéssim em vaig permetre el fet de dir, escriu el que realment tinguis ganes d'escriure, perquè volia, jo tenia ganes de disfrutar escrivint, no tant, no pensava en, bueno, quin llibre pot funcionar, què pot agradar més, què pot, no, jo pensava, tu escriu una història que a tu t'agradi, evidentment amb elements que jo deia, o sigui, sí que tens en un punt sempre penses, si això s'arriba a publicar, que funcioni, llavors clar, poso coses, evidentment, pensant en que el llibre agradi, però que la història m'agradés a mi, que jo que m'agradés a mi llegir-la, que jo em sentís identificat, i llavors em vaig permetre com aquest luxe i aquesta llibertat d'anar escrivint. I després jo, la meva sorpresa, quina ha estat? Doncs, sorpresa positiva, doncs que realment aquest llibre ha tingut una bona acceptació, que des de Roca Editorial, que els estic super agraïts, me'l van rebre de braços abiertos, i no t'enganyaré tampoc, o sigui, jo tenia una mica de vèrtic a l'hora de, abans de publicar-se, perquè diuen, hòstia, realment al final aquests tres nois els he posat al centre de la història, con sus cosas, con sus más, con sus menos, i ara això sortirà publicat. Llavors jo de sobte em veia com si realment aquella part íntima de mi que havia estat escrivint, jo, davant de l'ordinador, de sobte sortia a l'aire i realment em va fer com una mica de cosa. Ara estic molt content. Una mica de vertigen, no, al principi? Molt, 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 no. Una mica no, molt. Pablo. L'Andreu sap. Moltíssimes gràcies per haver vingut a explicar-nos una miqueta més sobre tu i sobre el teu projecte. A vosaltres. Tres chicos buenos, un llibre molt estiuenc que us recomanem des de l'habitació 910 de BTV.